Club Vòlei Barcelona-Barça. Recollirà el premi. Hem de destacar que el Club Voleibol Barça té 23 equips, 430 nenes gaudint de la pràctica del vòlei. També veig que venen aquí la Nerea Sánchez i la Nerea Guia, segons ens diuen capitanes d'alguns dels fundadors dels equips. I deia Georgina que podríem destacar la quantitat d'esportistes que teniu al vòlei Barça, la quantitat de jugadores que heu aportat a les diferents seleccions, però a mi també m'agradaria destacar la feina social que esteu fent, ajudant a practicar l'esport adaptat, ajudant a nenes en risc d'exclusió social a que a través de l'esport se sentin incloses socialment, ajudant a nenes que venen d'altres països a fer que l'esport sigui també la seva eina d'integració. Com feu possible tot això? Abans de res, moltes gràcies Maite, moltes gràcies a tothom i tots els que heu vingut, i m'agradaria que tot el grup pogués estar aquí per viure aquests moments, que aquí les dues capitanes de dos equips ben diferents, com podeu veure només per les alçades, estan aquí al meu costat. Doncs, únic i senzillament, nosaltres el que volem és que, i creiem que l'esport és el que obre més les portes a la societat, a la integració total, suposo que una mica per la formació professional meva, i la il·lusió és que tothom pugui fer esport. Estem intentant, sobretot, no solament la inclusió de persones que venen d'altres països, sinó també, sobretot, de persones que tenen discapacitat. Per això hem engegat aquest equip de vòlei a terra, que ja que esteu aquí aprofito per comentar-vos perquè podeu donar veus a tothom que fem la possibilitat de practicar aquest esport tan bonic que és esport paralímpic i que no existeix a cap lloc del nostre país. Moltes gràcies a tothom.